Per tal d'estudiar el moviment sobre un pla inclinat, el primer que hem de fer és identificar el cos en moviment del qual anem a estudiar. En el nostre cas és el quadre verde que tenim situat sobre el pla i cap a on es va desplaçar. Pot ocórrer que al deixar el cos sobre el pla es quedi en repòs o que es desplace. En el cas de que ho faça, que es desplace, el cos ho farà en sentit descendent. Aleshores, aquest serà el nostre sentit del moviment. Seguidament hem d'identificar les forces que actuen sobre el cos. Per una banda tenim la força pes, que és la força d'atracció de la Terra sobre el cos i que va dirigida cap al centre de la Terra. És perpendicular a la superfície horitzontal. Com que està recolzat sobre la superfície del pla, també existeix la força normal, que és conseqüència d'estar recolzat sobre aquesta superfície i sempre és perpendicular a la superfície de recolzament. I si el pla té una superfície rugosa, aleshores n'hi haurà una força de fregament, que com sempre s'oposa al moviment, anirà en sentit contrari al sentit del desplaçament. Al representar les forces, hem d'aplicar-les, representar-les sempre sobre el mateix punt. Triarem el centre del cos, llevat de la força de fregament, en la que podem fer una excepció i no representar-la en el centre del cos, sinó en el punt de fricció. Seguidament hem de triar un sistema de referència, que és l'eix de coordenades. Aquest sistema de referència es situa en el centre del cos on nosaltres apliquem les forces i es fa coincidir la direcció de l'eix X amb la direcció del moviment. Aleshores, el sistema de referència nostre quedarà de la següent manera. Com a sentits positius dels eixos es tria per a l'eix Y el sentit ascendent cap a dalt i pel que fa a l'eix X es tria el sentit del moviment, és a dir, en aquest exemple el sentit positiu de l'eix X serà en sentit descendent. No sempre serà així. Si nosaltres col·loquem un cos, per exemple, en la base del pla i el llancem cap a dalt, el moviment serà ascendent. Aleshores, el sentit positiu de l'eix X també serà en sentit ascendent. Les forces normal i força de fregament coincideixen a les direccions dels eixos de coordenades, però el pes no coincideix. Aleshores, totes aquestes forces que no coincideixen amb els eixos de coordenades s'han de descompondre en les seues components cartesianes. Aleshores, el pes hem de descompondre'l en la component Y i en la component X. Per això necessitem saber quin és l'angle que forma el pes amb algun dels eixos de coordenades. Aleshores, si ens fixem que el pes és perpendicular a la superfície horitzontal i la component Y del pes és perpendicular a la superfície de desplaçament, l'angle que formen aquests dos vectors és el mateix angle que formen precisament les seues perpendiculars, és a dir, l'angle d'inclinació del pla, que coincideix en l'angle que correspon a l'angle que forma l'horitzontal amb la superfície del pla inclinat. Així, la component Y del pes serà igual al pes per el cosinus d'aquest angle i la component X del pes, que és igual al mòdul a aquest costat del rectangle que dibuixem, serà igual al pes per el sinus de l'angle d'inclinació. Finalment, apliquem l'equació fonamental de la dinàmica a cada un dels eixos de coordenades, de manera que la suma de forces o la resultant de les forces és igual a la massa per l'acceleració en aquest eix. Totes les forces que actuen en el mateix sentit es sumen i les que actuen en sentit contrari es resten. Aleshores, la suma de forces al llarg de l'eix de les X serà igual a la massa per l'acceleració del cos i pel que fa a l'eix Y, com no n'hi ha desplaçament, la resultant de les forces és nul·la. Si avaluen les forces al llarg de l'eix de les X, tenim en sentit positiu el pes en X i en sentit negatiu la força de fregament. Aleshores, ens quedarà que la resultant de forces en X és igual a la component X del pes més la força de fregament i això és igual a la massa per l'acceleració del cos. I pel que fa a la suma de forces en Y, que ja hem vist que és nul·la, serà igual a la normal que va en sentit ascendent menys la component Y del pes que va en sentit contrari. Anem a veure un exemple sobre el moviment d'un cos en un pla inclinat.
anem a calcular l'acceleració d'un cos de 10 kg que llisca per un pla inclinat 30 graus en l'horitzontal i en un coeficient de fregament de 0,2. Les dades del problema són massa igual a 10 kg, coeficient de fregament 0,2, que sabeu que no té unitats, i l'angle d'inclinació té 30 graus. Les forces que actuen sobre el cos són la força pes, que és conseqüència de la força d'atracció de la Terra sobre el cos i que va dirigida cap al centre de la Terra. Per tant, és perpendicular a la superfície horitzontal. La força normal, que és perpendicular a la superfície de recolzament i és conseqüència de que el cos està recolzat sobre el pla inclinat. I com que la superfície del pla és rugosa i té un coeficient de fregament 0,2, tenim una força de fregament que, com s'oposa al moviment, va en sentit contrari al sentit del moviment. Totes les forces coincideixen amb els eixos de coordenades llevat del pes. Aleshores, haurem de descompondre-la en les seues components cartesianes. Per això hem de buscar quin és l'angle que forma el pes en alguna de les seues components. En aquest cas, amb la component I, veiem que, com que el pes és perpendicular a la superfície horitzontal i, per una altra banda, la component I és perpendicular a la superfície del pla inclinat, l'angle que formen aquestes dues forces, component I del pes i pes, és el mateix angle que forma la superfície del pla inclinat amb l'horitzontal. Aleshores ens queda que la component X del pes, que és igual en mòdul a aquest costat del rectangle que dibuixen, és igual al pes per el sinus de l'angle. I per una altra banda, la component I és igual al pes per el cosinus de l'angle. Apliquem la segona llei de Newton, resultant de les forces igual a massa per acceleració, i tenim que la suma de les forces en X és igual a la massa per l'acceleració. Recordeu que hem d'aplicar aquesta segona llei a cada un dels eixos de coordenades, i per una altra banda, la suma en I serà igual a 0, ja que no n'hi ha moviment al llarg d'aquest eix. Si substituïm les forces en cada un dels sumatoris de forces, tenim que la resultant de forces en X és igual a la component X del pes menys la força de fregament, ja que la component X del pes va en sentit positiu i el fregament en sentit negatiu, i això serà igual a la massa per l'acceleració del cos. Al llarg de l'eix de les ies tenim la normal en sentit positiu i la component I del pes en sentit negatiu, i això és igual a 0. Equació que ens servirà per a calcular la normal que necessitarem per calcular la força de fregament. Aleshores, d'ací treurem la normal, que ens quedarà que és igual a la component I del pes, i aquesta ja hem vist que és igual al pes per el cosinus d'alfa. Per tant, massa per acceleració de la gravetat per cosinus. A partir de la normal calculem la força de fregament, que és igual al coeficient per la normal. Substituïm el valor de la normal, com ja hem vist, i substituint dades tenim que és igual al coeficient de fregament 0,2, massa del cos 10, 9,8 l'acceleració de la gravetat per el cosinus de 30, i això té un resultat final de 16,97 newton. Per tal de calcular l'acceleració, el que farem és treure de l'equació de suma de forces en X el valor de l'acceleració. Aleshores, treguem d'ací l'acceleració, l'equació que resulta és igual a la component X del pes menys la força de fregament dividit per la massa. I això és igual al pes per el sinus de l'angle menys la força de fregament que ja hem calculat dividit per la massa. Finalment, substituint les dades, la massa és 10, l'acceleració de la gravetat 9,8, l'angle 30 graus i la força de fregament havíem calculat abans, es queda un resultat final de 3,2 metres per segon al quadrat, ja que seria el resultat del problema. Estudiar el moviment d'un cos que es desplaça en sentit ascendent al llarg d'un pla inclinat amb fregament. En concret, anem a calcular l'acceleració en la que pujarà un cos de 10 kg per un pla inclinat 30 graus a l'horitzontal si tirem d'ell amb una força paral·lela al pla de 70 newtons, sent el coeficient de fregament amb el sol de 0,2. Les dades són massa del cos 10 kg, coeficient de fregament 0,2, l'angle d'inclinació són 30 graus i la força 70 newtons. Representem les forces que actuen sobre el cos en el centre del cos.
Per una banda tenim la força pes, conseqüència de la força d'atracció de la Terra sobre el cos, que va dirigida cap al centre de la Terra i és perpendicular a la superfície horitzontal. Per fet d'estar recolzat sobre una superfície tenim la força normal, que és perpendicular a aquesta superfície. A més, tirem del cos amb una força de 70 newtons, que va en sentit ascendent. Aleshores, el sentit del moviment serà en sentit ascendent. I per últim tenim la força de fregament, que s'oposa al moviment, per tant va en sentit descendent i que representarem en el punt de fricció. Seguidament triem el sistema de referència que situarem en el punt d'aplicació de les forces. La direcció de l'eix X el farem coincidir amb la direcció del moviment i l'eix Y, que serà perpendicular al X. Aleshores, totes les forces tenen la direcció de l'eix X o l'Y llevat de la força pes, que haurem de descompondre les següents components X i Y. Per poder descompondre el pes en les seues components, necessitem saber quin és l'angle que forma el pes en algun dels eixos de coordenades. La força pes és perpendicular a la superfície horitzontal i la component Y del pes és perpendicular a la superfície de desplaçament. Aleshores, l'angle que formen la superfície inclinada amb l'horitzontal és el mateix angle que forma el pes amb la seva component Y. Aleshores, aquest angle té un valor de 30 graus. D'aquesta manera podem calcular les components X. Així, la component X del pes, que correspon al catetó oposat, serà igual al pes per el sinus de l'angle. I pel que fa a la component Y, que és el catet contigu, serà igual al pes per el cosinus de l'angle. Seguidament apliquem la segona llei de Newton a cada un dels eixos de coordenades. Així, la suma de forces en X serà igual a la massa per l'acceleració del cos. I pel que fa a la suma de forces al llarg de l'eix de les Y, serà igual a 0, ja que el cos no es desplaça ni cap a dalt ni cap a baix en la direcció vertical. Avaluem les forces al llarg de l'eix de les X i tenim, per una banda, la força en la que tirem del cos que va en sentit positiu. I en sentit negatiu tenim la component X del pes i a més la força de fregament. Tot això serà igual a la massa per l'acceleració del cos. Per tal de poder calcular l'acceleració del cos necessitem calcular abans la força de fregament. A partir de la suma de forces al llarg de l'eix de Y, tenim que la normal menys el pes en Y, la component Y del pes, serà igual a 0. D'ací, treguem que la normal és igual a la component Y del pes. Aleshores ens quedarà igual al pes per el cosinus de l'angle. Això serà igual a la massa per l'acceleració de la gravetat per el cosinus de l'angle que val 30. La força de fregament és igual al coeficient de fregament per la normal, aleshores substituïm l'expressió de la normal i ens queda finalment que la força de fregament és igual al coeficient de fregament per la massa per l'acceleració de la gravetat per el cosinus de l'angle d'inclinació. Això serà igual a 0,2 per la massa del cos, que és 10, per 9,8, que és l'acceleració de la gravetat, per el cosinus de 30 graus. I resulta una força de fregament de 16,97 newtons. Per calcular l'acceleració, treurem l'acceleració a partir de la suma de forces al llarg que ja havíem vist que era igual a la força d'espenta menys la component X del pes menys la força de fregament. Això finalment queda que és igual a massa per acceleració i allant d'ací l'acceleració ens queda que és igual a la força en la que tirem del cos menys la component X del pes menys la força de fregament dividit per la massa. Substituïm les dades, la força és de 70, la massa havíem vist que era de 10, 9,8 la massa de l'acceleració, sinus de 30 graus i 16,97 que és la força de fregament. Dividit per la massa que val 10,
ens queda finalment un valor de l'acceleració de 0,4 metres per segon al quadrat. I aquest és el resultat del problema.